Moltes gràcies, Juli, per la teva presentació. I en la meva intervenció el que pretenc és oferir una visió sobre quines són les obligacions de transparència que estableix la llei. En el benentès que la llei de transparència, accés a la informació i bon govern, quan parla de transparència no refereix al principi general a través dels quals les administracions públiques han de facilitar coneixement sobre el seu funcionament, sobre el que succeeix en el si de les oficines administratives, sinó que la llei 19/2014 utilitza un concepte més restringit de transparència pública que es vincula a la difusió proactiva d'informació per part de les administracions públiques. Per tant, en els propers minuts centrarem la nostra atenció a l'anàlisi de la difusió d'informació pública, la transparència també coneguda com a transparència activa o, en termes de la llei, la transparència pública. Abans d'entrar a valorar el règim jurídic que incorpora la llei 19/2014, volia compartir amb tots vostès algunes dades, algunes de les quals ja s'ha fet referència en intervencions anteriors. Perquè a la vista de diferents estudis es pot observar que hi ha una contradicció entre l'oferta d'informació per part de les administracions públiques i la demanda d'informació per part de la ciutadania. Posem alguns exemples per il·lustrar aquesta idea. D'acord amb l'índex de transparència de les comunitats autònomes elaborat per Transparència Internacional, Catalunya és, el 2014, la comunitat autònoma, juntament amb el País Basc i algun altre, que és més transparent, que obté 100 punts en l'índex de transparència autonòmic. D'acord també amb aquesta mateixa ONG, hi ha 12 municipis catalans que assoleixen la màxima puntuació en l'indicador de transparència municipal. Tant Catalunya com a comunitat autònoma com els municipis catalans han experimentat una evolució positiva en la valoració que aquests índexs fan del seu nivell de transparència. Per tant, podríem compartir la idea de que el nivell de transparència de les administracions públiques catalanes és força òptim. Això no obstant, quan ens aproximem a aquesta mateixa realitat des de la perspectiva de la ciutadania, des de la perspectiva de la demanda d'informació, observem com hi ha un 65,5% dels catalans que considera que les administracions públiques catalanes són poc o gens transparents, d'acord amb un estudi de l'Oficina Antifrau de Catalunya, el baròmetre anticorrupció que publica bianualment aquesta institució. I a més, també hi ha una part significativa de la ciutadania, tres quartes parts, més del 76% dels catalans enquestats, que consideren necessària l'aprovació d'una llei en matèria d'accés i transparència. Així doncs, partim d'aquesta dicotomia entre l'oferta i la demanda i anem a continuació a valorar quin és el paper que pot tenir el dret, quin és el paper que pot tenir la llei de transparència per incrementar el volum d'informació i el coneixement que pugui tenir la ciutadania. Abans, però, crec que és important indicar que la regulació que fa la llei 19/2014 no és la primera ocasió en què el legislador català es planteja regular la transparència de les administracions públiques catalanes. De fet, crec que és rellevant indicar que la Generalitat de Catalunya va ser pionera l'any 2001 en aprovar el decret 324/2001 que feia referència a les relacions entre la ciutadania i les administracions de la Generalitat a través de mitjans electrònics. I aquest decret va regular específicament la difusió d'informació, indicant quina era la informació que l'administració de la Generalitat havia de difondre a través dels mitjans electrònics. Coetàniament a l'aprovació del decret 324/2001, diferents municipis catalans, com ara Sabadell o Barcelona, van adoptar ordenances en l'àmbit de l'administració electrònica que també contenien obligacions específiques de difusió d'informació per part d'aquestes administracions locals. Però la regulació de la transparència per part de les administracions públiques catalanes no va quedar amb aquest primer estadi als inicis del segle XXI. Doncs, l'any 2010, en el marc
de la necessitat de traslladar la legislació bàsica estatal en matèria d'ús dels mitjans electrònics a les administracions públiques, es van adoptar la llei 26-2010 de règim jurídic de les administracions públiques catalanes i la llei 29-2010 d'ús dels mitjans electrònics pel sector públic de Catalunya, que novament regulen de forma específica i detallada, d'una banda, el dret de la ciutadania a obtenir una informació veraç i de qualitat per part de les administracions públiques i també una regulació específica de què calia entendre per informació de qualitat. És a dir, aquella informació que estigués actualitzada, que fos objectiva, que fos usable, que fos accessible, etc. Per tant, ja des del 2010, Catalunya compta amb una regulació força detallada del principi de transparència i també de la difusió d'informació a través dels mitjans electrònics. Això no obstant, el 2013 i en el marc del procés de regeneració democràtica, d'enfortiment de la qualitat democràtica de les institucions, del procés de reflexió que tant a nivell de l'administració de la Generalitat com de les administracions locals catalanes es va iniciar cap al 2010 i anys successius, el Parlament de Catalunya es va plantejar l'oportunitat de regular de nou la difusió d'informació pública a través d'internet. Els treballs del Parlament es van dilatar en el temps i finalment es va donar la circumstància que la legislació estatal va aprovar-se abans en caràcter bàsic i va ser el 9 de desembre quan es va aprovar, el 18 de desembre quan es va aprovar la llei 19-2014, que és la que a partir de la seva entrada en vigor l'1 de juliol fixarà les obligacions de les administracions públiques catalanes en matèria de transparència. Amb aquest breu repàs, el que vull indicar són dues qüestions. En primer lloc, que l'interès de les administracions públiques catalanes i del legislador català per la transparència i per l'ús dels mitjans electrònics de la difusió d'informació pública ve de temps. I d'una altra banda, també posar sobre la taula el fet que, tot i que ja fa temps que tenim una regulació específica de la difusió d'informació pública a través d'internet, la ciutadania considera encara en un 65,5% que les administracions públiques catalanes no són encara prou transparents o no són gens transparents. Per tant, és important ser conscients en aquest moment en què estem començant a reflexionar sobre com aplicarem la llei 19-2014 i com traslladarem les obligacions que preveu aquesta norma al dia a dia de les administracions públiques catalanes, cal ser conscient de que haurem de traslladar també aquesta voluntat de major transparència a la ciutadania perquè efectivament percebin que les administracions públiques catalanes són transparents. Bé, fet aquesta reflexió inicial, vull a continuació centrar l'atenció de la meva intervenció en identificar quin és l'àmbit subjectiu de la transparència. Ja s'ha fet referència a l'àmbit subjectiu de la llei, a la intervenció del professor Bassols, en què s'indicava particularment que aquesta llei no s'aplica únicament a les administracions públiques i entitats del sector públic, sinó que també conté obligacions orientades a entitats privades. Bé, quan analitzem en particular les obligacions de transparència, podem observar que en funció de la naturalesa jurídica del subjecte davant el que ens trobem, les obligacions de transparència són diferents. I aquests efectes, la transparència que poden veure a la pantalla, podem observar que podem identificar tres conjunts de subjectes en funció de la vinculació a les obligacions que preveu la llei. Tenim un primer col·lectiu conformat per les administracions públiques, que inclou també no només les administracions territorials sinó, i l'administració institucional, també les entitats que conformen el sector públic. Per tant, el concepte d'administració pública que maneja la llei 19-2014 és diferent al que, per exemple, doncs, es deriva de la lectura de la legislació de contractes o de la pròpia lectura de la llei 26-2010, i aquest és un aspecte important. També en aquest primer grup i en aquest primer nivell de vinculació a la llei trobaríem les corporacions de dret públic i altres institucions públiques, com ara el Consell de Garanties Estatutàries i altres institucions previstes a l'Estatut d'Autonomia. Respecte a aquest conjunt d'entitats, organismes i administracions, l'aplicació de les obligacions de transparència és complerta. Tenim un segon conjunt d'entitats
als quals la llei ens diu que se'ls aplicarà també les obligacions de transparència previstes en el títol segon. Aquest segon conjunt d'entitats estaria conformat, d'una banda, pels partits, sindicats i empresaris i entitats, societats, fundacions, associacions vinculades als mateixos, i per un segon conjunt d'entitats que serien les entitats privades que rebin més de 100.000 euros en subvencions o ajuts públics a l'any, o que més del 40% del seu pressupost estigui configurat per fons públics, sempre quan aquesta quantitat superi els 5.000 euros. Insisteixo, respecte a aquest segon conjunt de subjectes, la llei ens diu que se'ls apliquen les obligacions de transparència que preveu la llei per les administracions públiques. Finalment, tenim un tercer conjunt d'entitats. Un tercer conjunt d'entitats i persones privades. Aquí la llei ens diu que també tenen determinades obligacions de transparència. En aquest sentit, la llei ha portat fins les darreres conseqüències tant el que preveu el conveni del Consell d'Europa en matèria d'accés a la informació com un principi força extès en els països que tenen una experiència de transparència més dilatada que la nostra, des de garantir la transparència en qualsevol ús que es faci dels fons públics. És el principi de follow the money, és a dir, fem transparent fins on hi hagin diners, recursos públics. La llei estatal, la llei bàsica, ja preveia l'aplicació d'algunes obligacions de transparència en relació a aquest tercer conjunt de subjectes o entitats privades, i el que fa el legislador català és ampliar el ventall d'entitats que s'inclourien en aquest tercer grup. I en particular, la llei, en el seu article 3.1, en la lletra D, ens diu que la llei serà d'aplicació a les persones físiques o jurídiques que bé exerceixin funcions administratives, potestats administratives, rebin o percebin fons públics per al seu funcionament o per dur a terme les seves activitats, també a les entitats privades que gestionin serveis públics i també, en darrera instància, a les persones físiques o jurídiques que duen a terme activitats qualificades legalment d'interès general o serveis de caràcter universal. Per tant, poden observar com s'amplia de forma substancial el règim de la transparència, molt més enllà de la frontera de les administracions públiques, i la lògica que plantejava fa un moment el doctor Font, doncs es dilueix en l'àmbit de la transparència la clara frontera entre públic i privat quan s'està en l'àmbit de l'exercici de funcions públiques, la percepció de fons públics o la prestació i la gestió de serveis públics. Bé, delimitat aquest àmbit subjectiu, anem a veure a continuació quines són les obligacions específiques que tenen aquests tres conjunts de subjectes, atès que la llei no preveu, atès que la llei preveu diferències en relació a cadascuna d'elles. En termes generals, podem dir que hi ha una obligació genèrica, que és l'obligació a difondre informació pública. O, amb les paraules de l'article 5 de la llei, l'obligació d'adoptar les mesures necessàries per facilitar a les persones el coneixement de la informació pública. Aquesta és una obligació de caràcter transversal. La resta de les obligacions ja tenen un caràcter específic i únicament s'apliquen als subjectes inclosos en el primer i en el segon grup, és a dir, a les administracions públiques, corporacions i institucions públiques i a les entitats que rebin més de 100.000 euros de subvencions, a més dels partits, sindicats i empresaris. Les obligacions accessòries persegueixen garantir l'adequada prestació de l'obligació principal. Per tant, d'una banda tenim un conjunt d'obligacions relatives al canal de difusió, a les que em referiré posteriorment quan parli del portal de la transparència. Però a més també trobem en la llei tot un conjunt d'obligacions que el que persegueixen és garantir l'accessibilitat de la informació. I com poden veure la transparència, la llei arriba a un grau de detall molt important a l'hora de definir com han de garantir les administracions públiques i els subjectes obligats en matèria de transparència l'accessibilitat a la informació. Han de facilitar el coneixement de la informació pública. Han de construir un sistema integral d'informació. Han de facilitar l'accés fàcil i gratuït a la informació pública. Han d'adoptar la iniciativa d'accessibilitat web per garantir l'accessibilitat de la informació, en particular a les persones que tinguin alguna discapacitat.
han d'organitzar la informació d'una manera que sigui fàcilment accessible i comprensible. L'han d'ordenar perquè sigui fàcil i de localitzar i de forma intuïtiva. I també s'han d'utilitzar formats que siguin fàcilment comprensibles i que permetin la interoperabilitat i la reutilització. Són moltes les obligacions accessòries en matèria d'accessibilitat. Per altra banda, són lògiques. Al meu entendre, en la ment del legislador estava un aspecte que s'ha anat identificant quan s'ha fet una anàlisi en particular de les pàgines web de les administracions públiques, tant a Catalunya com arreu. I és la dificultat que sovint tenen els ciutadans per trobar la informació que està a disposició seva en els portals de les administracions públiques. Hi ha estudis que indiquen que quan un ciutadà vol accedir a informació pública no s'adreça a la pàgina web del seu ajuntament o de la seva administració autonòmica, sinó que el que fa és anar al cercador i buscar la informació pública a través del cercador. Doncs bé, el que intenta la llei és sobreposar-se a aquesta situació i vetllar perquè la pròpia administració faciliti de forma fàcil i accessible la informació als ciutadans. En un altre ordre de qüestions, la llei també fa referència a obligacions relatives a la qualitat de la informació. Aquest és un aspecte cabdal, perquè tan transparent és una administració que difon informació de qualitat, com opaca ho és aquella que difon informació desactualitzada, esbiaixada, parcial, etc. Per tant, les obligacions de transparència i de les obligacions de qualitat de la informació tenen un gran paper i una plasmació específica en la llei. La llei ens diu que la informació que difongui les administracions públiques ha de ser veraç i objectiva, ha de ser clara, estructurada i en format reutilitzable, ha de ser actualitzada. I aquesta obligació es concreta amb la necessitat que les administracions públiques indiquin la data de la darrera actualització, que hi hagi un compromís per actualitzar la informació i que, en aquest cas, en què sigui possible, aquest compromís es tradueixi a la indicació de quan es tornarà a actualitzar la informació que s'ha difós a través del portal de la transparència. I, finalment, la informació ha de ser completa, adequada i congruent. Ha de permetre que el ciutadà o la ciutadania, quan consulti aquella informació, pugui efectivament conèixer l'activitat pública i pugui controlar l'exercici de les potestats públiques per part de les administracions. I, finalment, la llei també incorpora una obligació per garantir l'avaluació en l'aplicació de les obligacions de transparència. I en aquesta direcció preveu que les administracions públiques adoptaran un conjunt d'indicadors que permetin l'avaluació efectiva del compliment de les obligacions que preveu la llei. La llei estableix com a canal principal per la difusió de la informació pública el portal de la transparència. Bé, de fet, la llei diu que les administracions públiques podran difondre la informació a través de pàgines web, de portals i també del portal de la transparència. També fa referència a les seus electròniques. I quan es llegeix per una segona vegada la llei, s'arriba a la conclusió de que, tot i l'esment a la seu electrònica i a les pàgines web, el legislador el que vol és canalitzar o vol que es canalitzi el gruix de la transparència, de la publicitat activa de la informació per part de les administracions públiques a través del portal de la transparència. I com ja s'ha avançat, la voluntat del legislador en la llei 19-2014 és que hi hagi un portal de la transparència, tot i que el conjunt dels subjectes obligats per la llei també puguin crear el seu propi portal de la transparència. És a dir, la llei ens diu que hi haurà un portal de la transparència que estarà organitzat i gestionat per l'administració de la Generalitat, al qual eventualment també s'hi podran integrar els portals de transparència que creïn les administracions locals i la resta de les entitats obligades per la llei. Clar, aquest aspecte, d'una banda, facilita que la ciutadania pugui accedir a la informació, en la mesura en què en un únic punt d'accés podrà trobar la informació del conjunt d'administracions públiques i entitats obligades per la llei, però també genera el repte pels gestors d'aquest portal de garantir la facilitat en l'accés a la informació dels milers d'òrgans, entitats i administracions
que estan obligades a difondre informació a través de mitjans electrònics. Per facilitar això, doncs la llei ens diu que caldrà que el portal de transparència incorpori un cercador que faciliti l'accés ràpid i fàcil i comprensible a la informació, també que s'identifiqui adequadament el portal de la transparència i, finalment, que el portal de la transparència contingui un enllaç a les seus electròniques de les administracions públiques o entitats corresponents. Malauradament, la llei de transparència, probablement perquè no era la norma que havia d'aclarir, no ha aclarit què és el que s'ha de publicar en la seu electrònica, què és el que s'ha de publicar en una pàgina web i què és el que s'ha de publicar al portal de la transparència. Per tant, aquí continua, doncs, estar en mans de cada òrgan o de cada administració pública la decisió al respecte, tot i que, com veurem, la llei identifica quins són els continguts que ha de publicar les administracions públiques en el seu portal de transparència. En relació al portal de transparència i donant resposta a una pregunta que es formulava anteriorment, cal indicar que la pròpia llei, en el seu article 3, preveu que els municipis poden complir les seves obligacions de transparència bé de forma autònoma o bé a través d'entitats locals supramunicipals, a través de les fórmules de cooperació que preveu la legislació de règim local. Quina és la informació que s'ha de difondre? Bé, ja s'ha comentat. És un llistat llarg, detallat d'informació que preveu la llei 19/2014, un llistat ampliat respecte al que preveu la llei bàsica estatal, i així, de fet, ho reconeix la pròpia llei estatal quan permet que les comunitats autònomes puguin ampliar el règim de transparència, per tant, en aquest sentit no hi ha un conflicte respecte a la legislació bàsica estatal. Un llistat molt exhaustiu que, efectivament, permetrà que la ciutadania tingui un coneixement real del que succeeix en el si de les oficines administratives i, per tant, pugui exercir aquest control, pugui exercir els seus drets i també les seves obligacions, però també des de la perspectiva de les administracions públiques genera forces problemes tant interpretatius com d'índole pràctica. I en aquest punt, doncs, caldrà veure com es desenvolupa tot el que preveuen els articles 8 i següents de la llei 19/2014. Des de la perspectiva de les obligacions dels diferents tipus de subjectes als que m'he referit anteriorment, podríem classificar el llistat d'informació que ha de difondre les administracions públiques en tres grups. Hi hauria un primer grup que s'integraria per tota aquella informació que només han de difondre les administracions públiques, que seria el que estaria en el primer lloc en la transparència que poden veure, i aniria, doncs, des de la informació sobre l'organització, sobre la gestió econòmica, comptable, pressupostària i patrimonial, la informació sobre les decisions i actuacions amb rellevància jurídica, la informació sobre els plans i programes, informació d'interès públic. També informació sobre matèries i actuacions, la publicitat de les quals s'estableixi per norma, per tant, amb això donaria entendre resposta al que es comentava anterior, a la pregunta que es formulava anteriorment, és a dir, la llei no deroga altres règims de publicitat que preveguin normes sectorials, simplement les integra en aquest règim. I finalment també, i això crec que val la pena destacar-ho, també s'haurà de difondre per part de les administracions públiques aquella informació que hagi estat demandada amb més freqüència per la ciutadania en l'exercici del dret d'accés. Per tant, doncs, passaríem, en el cas d'aquest conjunt d'informació, d'un règim de transparència passiva, és a dir, que inicialment l'administració no hauria de difondre la informació excepte que li hagi estat sol·licitada per un ciutadà, a un règim de transparència activa, de difusió activa i proactiva de la informació en aquells casos en què s'identifiqui que la informació està demandada amb més freqüència. La llei no determina què cal entendre per més freqüència i, per tant, aquí també tenim doncs, un problema a l'hora d'identificar com concretar aquest concepte indeterminat. Bé, després, els subjectes que han de difondre, la informació que han de difondre els subjectes obligats per la llei, per tant, les administracions públiques i també partits polítics, sindicats, empresaris i entitats privades que rebin més de 100.000 euros de subvencions o més d'un 40% del seu pressupost, han
difondre informació sobre els contractes, sobre els convenis i sobre les subvencions o ajuts públics que hagin rebut. La llei determina amb molt de detall quina és la informació en relació a cadascun d'aquests ítems que cal difondre, i em remeto al text de la llei per no allargar-me i no avorrir-los amb el detall. Però en tot cas és important insistir en les conseqüències importants que té la difusió d'aquesta informació, tant per la garantia de l'adequada adjudicació dels contractes, signatura de convenis, adjudicació de les subvencions, com també doncs, per vetllar per la integritat de les decisions que es puguin prendre en aquest àmbit. I finalment, hi ha un tercer grup d'informació que només hauran de difondre les entitats privades i les persones físiques que estan obligades per la llei de 9/2014 perquè exerceixen funcions públiques o potestats administratives, reben fons públics, presten serveis públics o gestionen serveis d'interès general o d'interès universal. En el cas d'aquests subjectes, quan no rebin subvencions per més de 100.000 euros, perquè llavors estarien en la categoria anterior, hauran d'informar a través de l'administració pública, de la responsable d'aquell servei o d'aquells fons, només de la informació relativa a les activitats directament vinculades amb aquells fons rebuts, amb aquell servei prestat, amb aquelles potestats exercides. I en el cas que el volum de negoci de l'empresa vinculada a l'activitat pública supera el 25%, les entitats privades també estan obligades a informar sobre les retribucions dels seus directius. Per tant, s'estableix aquesta obligació d'informació pels subjectes privats que tinguin, que compleixin aquests requisits que els he comentat, i en tot cas cal insistir en que, a diferència del grup anterior, en aquest grup les obligacions de transparència no les faran directament les entitats privades a través del seu web, que ho poden fer, sinó que la seva obligació és a facilitar aquesta informació a l'administració pública perquè la faci transparent. En aquest punt hi ha una diferència respecte a la legislació estatal, en la mesura que la legislació estatal preveu un supòsit semblant, però que es concreta en que hi haurà un previ requeriment de l'administració pública a l'entitat privada perquè facilita aquesta informació. I en canvi la legislació catalana no fa referència a que hi hagi aquest requeriment. Per tant, cal entendre que quan una entitat privada, una persona física, es trobi en algun dels supòsits previs de la llei, té l'obligació immediata de facilitar la informació a l'administració pública responsable d'aquell servei o d'aquella subvenció. Clar, fins aquí podríem pensar que per les bondats que es deriven del principi de transparència i per l'oportunitat i l'impacte positiu que pot tenir el règim de publicitat activa i de transparència pública en la ciutadania, tant per exercir el control dels poders públics com per també poder realitzar la seva activitat professional o quotidiana, doncs que la transparència ha d'arribar tot arreu i que no han d'haver-hi, no s'han de posar portes al camp ni límits a aquest principi de la transparència. Però en aquest punt cal advertir que la llei de transparència, accés a la informació i bon govern, quan regula el principi de transparència i les obligacions de transparència activa, es remet als límits que s'estan establerts en l'àmbit del dret d'accés a la informació. És a dir, dit amb altres paraules, els límits del principi de transparència són els mateixos que els límits que els de l'accés a la informació. Posteriorment, la professora Velasco es referirà en detall a aquesta qüestió de la relativa als límits del dret d'accés i, per tant, remeto la seva intervenció. Això no obstant, indicar dues qüestions. En primer lloc, que, tot i aquesta remissió, la llei insisteix en la prevalença del principi de transparència en cas de conflicte. I, en segon lloc, que hi haurà una incidència específica de la transparència pel que fa al límit a les dades personals. És a dir, bona part de la informació que estan obligades a difondre les administracions públiques contenen dades personals. I per tant, aquí caldrà veure com es resol i com s'apliquen els criteris de ponderació que preveu la llei 19/2014. Bé, un darrer aspecte vinculat a la transparència pública és el de la reutilització de la informació. La informació que es difon no només serveix per garantir
el control de l'actuació de les administracions públiques, sinó que també la informació pot tenir un valor en si mateix. Un valor que pot ser utilitzat per la ciutadania per generar nous serveis o per crear noves informacions basades en la informació pública. Ja fa temps, i ho comentava també el professor Bassols en la seva intervenció, que existeix a Espanya una regulació sobre la reutilització de la informació al sector públic, i també és veritat que des de fa temps diferents administracions públiques, i en particular, per exemple, l'administració de la Generalitat de Catalunya, però també altres administracions en l'àmbit local de Catalunya, han impulsat polítiques per afavorir la reutilització de la informació que posen a disposició de la ciutadania. La llei intenta donar un pas més enllà, preveient, d'una banda, o insistint en el fet que les administracions públiques han de difondre informació en formats reutilitzables, també declarant que, en principi, tota la informació que es difon ha de poder ser reutilitzada de forma lliure en qualsevol objectiu lícit, sigui comercial o no comercial, i també indica que serà oportú que les administracions públiques incorporin un avís legal que concreti les condicions i els requisits perquè la ciutadania pugui reutilitzar la informació. En principi, la llei aposta perquè la reutilització es pugui fer de forma lliure, sense que calgui ni una llicència ni una autorització. Però es pot donar la circumstància de que una determinada informació pugui estar afectada, per exemple, per drets de propietat intel·lectual. Doncs caldrà que l'administració digui, en cas de que la informació que es vol que difong i que facilito que es pugui reutilitzar contingui una obra que estigui protegida pels drets de propietat intel·lectual, doncs la reutilització d'aquesta informació es farà sotmesa a una determinada llicència Creative Commons o qualsevol altra llicència o condició que pugui establir. I finalment, en l'àmbit de la reutilització, indicar que també es contempla la possibilitat que aquest avís legal i, per tant, que les administracions públiques estableixin algunes condicions per la reutilització. Condicions que, per altra banda, ja estan previstes a la legislació bàsica en matèria de reutilització, que són les habituals en aquest àmbit, com, per exemple, doncs, l'obligació de no alterar el contingut de la informació reutilitzada, no desnaturalitzar el seu contingut, citar la font o indicar la data de la darrera actualització. Bé, doncs ja per acabar la meva intervenció, algunes reflexions finals. Al meu entendre, penso que amb la llei 19/2014 de transparència, accés a la informació i bon govern es dona un important pas endavant en la regulació de la transparència pública. Això no obstant, també penso que el legislador català no ha aprofitat totes les oportunitats que hi ha avui en dia per regular la transparència pública. Hi ha aspectes que no han quedat, al meu entendre, prou reflectits en el contingut de la llei de 2014. Inclús pràctiques i polítiques de transparència d'algunes de les administracions públiques catalanes no tenen un recolzament o no han estat inspiradores del legislador català a l'hora de regular la transparència pública. Per tant, una valoració positiva, tot i que la llei hagués pogut anar més enllà. El fet que la llei no hagi anat més enllà no és un obstacle perquè en l'aplicació de la pròpia norma les administracions públiques catalanes i la resta de subjectes obligats, doncs, tingui una política de transparència que sobrepassi les obligacions mínimes que preveu la llei, perquè recordem que les obligacions de transparència són les obligacions mínimes que poden ser superades per la regulació que faci o per l'activitat que dugui a terme cada administració pública. Hi ha alguns aspectes pendents, sobretot si comparem la regulació de la transparència que fa la llei 19/2014 amb altres normes autonòmiques. El professor Bernadí ha fet referència a alguns aspectes. Alguns d'aquests aspectes pendents que no han estat incorporats a la llei ja s'han solventat reglamentàriament, per exemple, aspectes vinculats a l'organització de la transparència en l'àmbit de l'administració de la Generalitat ja ha estat solventat amb l'aprovació del decret 169/2014. No seran previst instruments específics de foment de la transparència, però el fet que no prevegui la llei no és obstacle perquè després a la pràctica doncs, es puguin adoptar aquests instruments. El tema de les garanties de la transparència, i posteriorment el professor Vilalta se'n referirà, no ha estat incorporat. La regulació dels mecanismes de transparència pel que fa a la comissió és únicament un mecanisme de garantia del dret d'accés, però sí que és important indicar que la llei incorpora infraccions i sancions en matèria de les obligacions de transparència, a diferència del que preveia la llei
bàsica estatal. Per tant, no tindríem un òrgan de garantia específic, però sí que hi ha mecanismes sancionadors de garantia de les obligacions de transparència. També cal indicar que la pròpia llei preveu que hi haurà programes de suport a les administracions locals impulsats per l'administració de la Generalitat i també preveu que la pròpia administració de la Generalitat oferirà assessorament jurídic i tecnològic a la resta de subjectes obligats per la llei. Per tant, doncs, hi ha un programa de cooperació i d'acompanyament en l'aplicació de la llei, sobretot d'aquells subjectes que, per les seves circumstàncies o per la seva naturalesa, puguin no tenir mitjans o coneixement específic sobre com aplicar aquesta llei. I finalment, hi ha una darrera reflexió, no? d'aspectes que s'han de tenir en compte, perquè ens podem trobar o podem arribar al punt en què les administracions públiques compleixin amb el gruix de les obligacions de transparència que preveu la llei i que això finalment ens porti a un sobreaccés d'informació. Que hi hagi tanta informació a disposició de la ciutadania que la ciutadania sigui incapaç, que el ciutadà mitjà sigui incapaç d'assumir aquella informació i exercir efectivament la funció de control, que és la, no oblidem-ho, la finalitat darrere d'aquesta obligació. Tampoc no es poden descuidar les asimetries informatives, és a dir, que hi hagi col·lectius que tinguin pels seus coneixements, la seva formació, els seus recursos, un accés més fàcil a la informació que no pas a altres col·lectius. No oblidem que el gruix de les obligacions de transparència es canalitzen a través de mitjans electrònics. I finalment, reivindiquem un major paper de la societat civil. Si es compara quina és la pràctica en la transparència de països que tenen una major percepció de transparència en els indicadors internacionals, observem que la transparència no respon únicament a una major posada a disposició de la ciutadania d'informació pública, sinó també a una societat civil que analitza aquesta informació, la compara, la posa a disposició dels ciutadans en formats fàcilment consultables, comparables, etc. I per tant, doncs, crec que per garantir l'adequada transparència de les administracions públiques no només hem de ser capaços d'implementar totes les obligacions que preveu la llei als que m'han anat fent referència, sinó que també serà necessari que la societat civil i la ciutadania en general doncs, adopti el seu paper en aquesta matèria. Gràcies per la seva atenció.